ens pot explicar una mica la nova línia de vins de l'Empordà, de denominació d'origen Empordà Costa Brava? Sí, bueno, això és una iniciativa, és un projecte fet per el senyor Suquer respecte a el que són els vins que són clàssics ja, els vins d'agulla que s'han fet tota la vida, molts anys ja i tot el món es coneix. Llavors, a partir del 87-88 es comença un projecte de plantacions amb una zona experimental també per veure quines varietats podíem nosaltres aportar aquí i donar-li un ajut d'apoio a les varietats autòctones de la regió. I després, a partir del 89, és quan es comença ja en assessorant les cooperatives i després ja a partir del 92 es comença a muntar tot una línia nova respecte al celler. Es munta tot un celler molt important de vinificació, amb bona capacitat ja per fer vins en quantitat, i després al costat es fa un celler experimental per fer l'estudi de noves vinificacions, noves tipus de vinificacions, i al mateix temps també la búsqueda o la recerca de relacionar els terrenys tan diversos que n'hi ha aquí a l'Empordà, perquè és una denominació d'origen molt interessant respecte als tipus de terreny que n'hi ha, i en les varietats autòctones, en què afluència, en què influència el terreny amb el tipus de vi i varietat. I això és l'objectiu fonamental del que és el celler experimental. I estem tenint coses molt interessants respecte a ells. I en concret, en què es basen, no?, per parlar d'aquesta... Doncs això que dèiem, no?, en què es basen en concret per dir que és una nova línia? Bueno, nova línia és perquè abans es feien vins tranquils, però eren més bé comprats a altres cooperatives i, bueno, a totes les cooperatives i a cellers particulars, d'una forma o altra, no? Llavors, a partir del 89 és quan diu, bueno, decidim fer nosaltres vins, és a dir, ens enlloca a nosaltres com a tècnics, bueno, ja n'hi ha, tècnics d'allà, però es comença una nova línia respecte a el que és la direcció tècnica de la vinificació ja. Primer en les cooperatives i després ja, a partir del 92, comença la vinificació dins de l'auxiliaria. Per tant, vol dir que doncs ja n'hi ha producció pròpia de varietats autòctones i més varietats introduïdes, i després també al mateix temps assessorar a altres productors perquè ens facin el raïm que nosaltres volem per fer el vi que nosaltres volem també. És a dir, és un projecte que dona lloc a portar una nova línia. És a dir, no són els vins clàssics, sinó es busca és a dir, recollir el màxim bé que es pugui el raïm i projectar fer un vi que nosaltres volem i que és de consum més bé internacional, és a dir, de gustos internacionals, sense deixar, lògicament, el que està deixant en la zona respecte als vins rosats i vins de curta criança, però importa molt, per donar-li un prestigi més fort, és arribar a vins de gran llarga criança en molta categoria, més en el punt de vista de gust bueno, de qualitat. És un vi que s'ha començat a exportar ja fora? Sí, bueno, és que Perlada té, el bo que té Perlada i el que pot difondre en el món respecte a el que és el vins d'origen, el Port de Costa Brava, és que té una comercial ja que està en tota Espanya i està en tot el món. I això dona lloc a una viabilitat dels productes perquè es conegui a tot arreu. I una mica on es pretén arribar, no?, amb aquesta nova línia, quina és la fita màxima que s'han marcat? Bueno, la fita màxima és fer uns vins de molta categoria, és a dir, de fama internacional, de molta categoria respecte a el que és la capacitat dels vins de buscar a la terra i a les varietats que donen el vi millor possible tecnològicament parlant i després degustativament parlant. I després llavors tota una sèrie de games més inferiors respecte a lo que és el preu i més lleugers. Bueno, és a dir, és que en els vins hi ha una gama molt forta, és, diguem, el millor vi que és el més car, el que més vell i el que més dura i tal i qual, i després hi ha tota una sèrie d'altres vins que siguin més comercials i tal, des que passa tot arreu. No sé, sí. I quina repercussió pot tenir per la comarca, no?, això, aquesta potenciació tan forta que s'està fent? Bueno, és el que diguem, és dir, sí, Perlada té un nom ja de molts anys com a celler de vinificació, dels vins coneguts ja arreu de tot el món, en quant Cresta Rosa i el Blanc Pescador, i també tenia, doncs, abans, vins tranquils, però que ara li dona una gran fama respecte a el que són els vins de més qualitat, respecte als vins tranquils, i aprofitant de tota la red comercial, està estenent per tot el món, doncs, bueno, el que són els vins de l'Empordà Costa Brava, és dir, i això repercuteix en benefici de tota la zona, i al mateix temps, pues, bueno, dins del que són els restaurants, per això venim aquí per demostrar als restaurants els vins, la categoria dels vins, perquè ells mateixos ja se senten orgullosos de dir, bueno, això és una cultura, d'una forma o altra, per tant nosaltres, ells han de ser els vectors que recomanen als clients que vinguin d'arreu també del món
recomanen els vins de la terra i entre ells de Perlada, com altres també, lògicament. Molt bé, moltes gràcies. Recomanant directament al client els vins de la zona,
¿Qué es lo que se pretende en Peralada? ¿Qué se ha hecho fins ara? ¿Y quién es el proyecto de cara al futuro y el presente? Llavors, Peralada comienza bueno, toda la vida, ya hace muchos años que de Peralada es coneix per Blanc Pescador, Cresta Rosa y también una línea de vins tranquils que tenía Blanc de Blancs y de otros y rosats. Pero a partir del 86-87 es comienza una nueva línea para poder hacer ya vins, vinificarlos allá, porque los vins tranquils y los otros eran comprados. Sí que ho feien també allà, però últimament es compraven els vins, les cooperatives, elaboradors particulars que n'hi havia a la zona. Doncs arriba un moment en què diu, no, anem a començar nosaltres a fer aquest projecte. Anem a començar a elaborar, és a dir, a produir els productes nosaltres, a produir-ne també a partir de productors, és a dir, assessorar els productors que vulguin ells també, i nosaltres comencem a elaborar-los i treure els vins d'aquí per buscar la màxima qualitat als vins de la zona. Llavors, mitjançant buscar també els recursos naturals, aquests recursos naturals són la terra, és el clima, és aquesta tramuntana que tot el món la coneix i que nosaltres encara les coneixem més que ningú. Per tant, tot això dona unes característiques típiques a una zona determinada, que és diferent al Tarragonès, o és diferent al Penedès, o és diferent a Burdeos. Per tant, el bonic de tot és una cosa cultural, d'investigació de cada zona, tipificar els vins de cada zona. I això és el que estem fent, però. A més de fer uns vins perquè la casa es conega internacionalment, ja que té una reclamació de tot el món, doncs al mateix temps que siga una mica un estàndard, i aquí té la possibilitat, d'una zona determinada. I per tant això és, vosaltres ho veu massa, el vi és un aspecte cultural molt important i que s'apega directament a la terra. Com deia abans, té un tenim uns, és a dir, a partir del 86-87 es comencen ja a treballar unes finques, es comença a plantar per a la producció en les noves varietats que pareixer que siguin recomanades, estan autoritzades, per veure com van, que són els cabernets, els merlots, els cires, les xardonelles, etcètera. És a dir, tota una sèrie de vins ja que es planten per producció. I al mateix temps, justament l'extensió horària, els organismes oficials, diuen, per què no fem un apartat, és a dir, un tros de la terra, on nosaltres posem tota una sèrie de noves varietats per veure què passa en aquestes varietats en aquesta zona. I voldria fer un parèntesis perquè es doneu una compte bé, que el vi és el fenotipo, el vi és el conjunt d'una varietat que és genotípic, és a dir, és el gen, no sé massa, les característiques genotípiques de la varietat, i després, a més, la influència de tot el mig ambient i manipulació. Per tant, quan parlem de cabernets o cabernets de merlots, no estem parlant de Burdeos, això és la genètica, la planta. Però després, l'important és l'adaptació d'aquesta planta en aquest terreny i quin tipus d'hi dona. Per tant, vol dir, no té res a veure, és un factor només, no són 10 factors. I això és important, que es diguin, perquè si no es pensen que estem reproduint altres zones, no. El mateix que altres zones també reprodueixen els nostres vins. És a dir, les nostres varietats que tenim aquí, com la Garnatxa i Carinyena i altres llocs, altres varietats que també estan fora d'aquí. Per tant, jo voldria borrar una mica de la nostra ment que al posar aquestes varietats com a nobles, perquè realment són nobles, ha hagut una selecció natural de molts anys ja, i per tant nosaltres ens aprofitem d'aquesta selecció que ha hagut en el món sencer. Acabem d'aquí, d'allà, d'allà, i llavors es plantem a veure si donen alguns productes de qualitat. Doncs això es fa i es comença a partir del 89 aproximadament a dirigir, és a dir, a acollir aquests raïms, acollir després raïm d'altres productors que hi ha un conveni en Peralada, a fi de compte que nosaltres diguem que el raïm ha de ser en aquestes condicions i tal, tal, i llavors es segueix això. I això es vinifica al principi en les cooperatives, sobretot en la cooperativa de Pau, dirigit pels tècnics, sobretot el senyor Serra, Simó Serra, que és el qui dirigeix en aquesta cooperativa les vinificacions que han hagut en les cooperatives fins a això. I amb el Mollet també. Llavors arriba el 91 i bueno, ara comencem a muntar ja el celler en casa nostra perquè volem que la part màxima, o dir, arribar a l'absolut de collir tot el regne per nosaltres i vinificar-lo amb nosaltres, per fer els vins que nosaltres volem. Això passa així, el 92 comença la primera vinificació. No obstant, es pensa també, nosaltres proposem la part tècnica, diguem, com no hi ha precedents en l'Empordà, de vins de llarga durada, almenys recentment, el temps de la història és molt llarga i hi ha hagut coses de tot el que vulguem. Però sobretot,
no tenim un precedent de grans vins o de vins de 10 anys, de 15 anys, de 20 anys, com tenen les zones de Bordeus, les zones de Borgonya o altres zones del món sencer. No? Bueno, llavors què fem? Recomanem que ens facin un celler experimental. A on allà tenim dues funcions, hi ha dos objectius en el celler experimental. És petita, és petita, tot adequat per fer proves. I què fem aquí? Dos objectius. Anem a veure quin és la manera, és a dir, el tipus de vinificació que hem de fer, és a dir, la línia de vinificació per tractar millor el raïm, per extraure els màxims aromes, per donar la màxima qualitat. Això seria en quant a vinificació. I al mateix temps, l'any que ens proposem, l'any passat, ens proposem, donat que fem un estudi geològic tota la zona, i l'Empordà és fantàstica, és a dir, l'Empordà té terrenys de l'Orosic, o sigui, terrenys completament diferents, àcids, terrenys bàsics, terrenys argilosos, de tot tipus n'hi ha. I això dona, té una connotació important. I això dona lloc a dir, anem a veure les varietats que n'hi ha en aquests llocs, anem a vinificar-les per separat, a veure quina influència té el terreny sobre el vi en una varietat determinada. I trobem grans sorpreses. I això és molt interessant. Per fer vins joves seria millor una zona, per fer vins, la idea és aquesta, no? Per fer vins per envellir és una altra zona, etcètera, etcètera. Llavors busquem aquestes relacions de lo que és el terreny, climatologia, més exposició al sol, menys exposició i totes aquestes coses respecte als vins que volem fer. Respecte als esforços econòmics, està invertint al mateix temps en tecnologia, perquè nosaltres tots nosaltres estudiem, però estem un protagonista dintre de lo que és la zona, com hi ha altres també que van sortint a mica a mica de la zona de lo que és l'Empordà Costa Brava. I això jo crec que és un aspecte molt important a tenir en compte, que són coses que nosaltres hem de conèixer, perquè és la manera, realment, de dir, jo conec una cosa, estic orgullós d'aquesta cosa que està fent-se i és un patrimoni de tots plegats, és un patrimoni cultural que podem recordar en satisfacció els productes que es fan a la zona. El mateix que es fan a Patells, per altres coses, els productes de la zona, que estem orgullosos de que a la nostra zona es faci això i que podem recordar en orgull de la nostra zona els productes que estan fent. El mateix que hi haurà a Bordeus, pues, lògicament, els restaurants allà, tu podràs veure el vi que vols, però sempre recomanen els llocs, és a dir, amb molt de carinyo, i te vas a la Xampanya i fan el mateix. És a dir, aquestes coses que són molt interessants de comunicar-nos uns a altres. És a dir, el productor té que acostar-se a vosaltres, que sou els que recomaneu directament, i els que algun dia també ho fem també en els consumidors directes. Perquè n'hi ha una relació constant entre producció, quins tipus de vins estem fent, quin és l'objectiu nostre, i després perquè vosaltres sou els representants directes, hi ha un que ve de la zona experimental, de la vinya experimental, que és un Riesling. Aquest Riesling, segurament sobre tots, procedeix de la zona d'Alsàcia i també d'Alemanya. Per tant, vol dir que estem fent aquí unes proves que bueno, ha donat com a resultat això, que és unes varietats que són completament nòrdiques, a un paral·lel 48-50, per tant vol dir que té un cicle vegetatiu molt curt, perquè dura molt aviat, aquí dura massa aviat, però bueno, dona una característica. El segon vi blanc serà un Xarel·lo, que és molt típic del Penedès, o després primer el Xarel·lo i després el Riesling. El Riesling és molt aromàtic, el Xarel·lo és menys aromàtic, té més cos, té més consistència en boca, ja ho veureu. L'altre també en té, sobretot aquí. Després ja n'hi ha tres vins que no són experimentals. Aquests vins és la base de les reserves que sortiran en el 97, 98. Són vins que encara estan, no estan acabats. Estan uns que estan en bota ja fa un any, i per tant els ha de treure ja per embotellar-lo. I els altres dos són que s'han posat en bota fa dos o tres mesos, per qüestió de criar-los. Jo crec que és interessant que conegueu aquest procés, és a dir, els vins blancs, perquè ja estan acabats i per tant estan embotellats i punt, no es venen, només estan en la part nostra, experimental, per conèixer-los, i els altres tres és aquest procés anterior al sortir al mercat. No en trobeu d'aquests vins. Per tant, si trobeu una mica astringents, aspres, és perquè encara no estan redons. I sapigueu que les qualitats d'un vi, quan surt del mercat, que no el trobeu ja molt astringent. Llavors, en un inici ha tingut astringència, perquè si no té astringència no té capacitat per apellir. Per tant, no desqualifiquem els vins. Jo, moltes vegades, el consumidor veu un vi, el troba aspre i diu, això no va bé,
això estàs, però bueno, espera't, Xavi, el que passa és que encara pot estar molt de temps en una ampolla i per tant és molt bo. Ara no és tan bo, no és tan bo, no tens les sensacions d'estigència mos lleven el gust, el plaer del teu vi, però aquest vi, si el guardes 3, 4, 5, 6 anys, després estarà redor, estarà vellós, tal. En canvi, si no té aquesta estigència inicial, llavors després no pot ser, després ja no té capacitat, cau en seguida i no és bo. Els altres tres vins són el Reserva del 89, el Cabernet del 90 i després crec que n'hi ha algun altre? Ah, el 92 i el 93 també estan. Llavors, aquests vins els comentarem després a l'APEC, que farem una mica de pica-pica, però ara de moment són els sis vins aquests que hem dit, dos blancs, el Xarelo i el Riesling, i després, ara de moment és lògic la tinga, però només el tingues un any en ampolla abans de veure-lo, aquesta es conjunta tot aquest aroma. En aquest moment, després ja no són volàtils i ja no es nota tant. Per tant, seria interessant que al mateix temps que segur que haguem, també ho fem molt bé.
se dona compte la diferència, si la trobeu, jo crec que sí que la tenen, entre el tercer i el quart, que trobeu que diferent? No té una diferència entre els dos? Tenen tots la mateixa veritat, l'únic que passa és que les proporcions canvien. I això són estudis que fem nosaltres a veure quina és l'evolució d'aquestos per la reserva. I això està clar. Entre el tercer i el quart. Hi ha una diferència prou remarcable. Pensem que són vins que tenen exigència i que no estan acabats, que estan començant a madurar d'una forma o altra, però que encara sortiran al mercat l'any 96 i 97. Entre 96 i 97. I estem en 94 encara, perquè falten 3 anys encara. Falta un any a Barrica i després ja posar l'ampolla, un parellatge en l'ampolla. Però està a l'inici d'ell. Però no té una diferència entre el tercer i el quart? Quin és més agradable? Eh? El tercer? No, n'hi ha gustos per tot arreu, això està claríssim. I això és el bonic del vi, no? Que cau, com és una sensació que no rep, no n'hi ha ni una regla fixa de lo que m'agrada i lo que no m'agrada a mi, i lo que t'agrada a tu, això és una cosa interessant. La diferència, mireu el que està. Està dit que el tercer té més carinyena. I hem de pensar una cosa, que la carinyena aquesta és de vilamenisca. És a dir, és de llicorell, és de la pissarra. I ahir està donant uns productes molt, molt, molt bons. Si fora una carinyena, que jo heu fet a les forres també, de baix de la plana, les produccions serien més elevades i per tant el producte seria més... I en canvi té una mica més de carinyena, un 30-40% de carinyena, després tens un 30-50% aproximadament del cabernet, després el merlot i la garnatxa és conjunta. És la base. M'agrada molt. És a dir, són bons, tenen una bona boca i molta capacitat per envellir, que és l'important aquí. És una capacitat per donar-li lloc a diversos anys, però això és difícil. Però és perquè té una gran consistència de cos. I ahí està la qualitat dels vins. Un vi que sigui lleuger, que no tingui massa consistència, que procedeix d'una vinya que ha tingut totalment, la fusta es mitjaria el gust de la varietat o del grupatge que té. En canvi, d'aquí no. Ahir està molt ben conjuntat, encara no ha sortit de la volta, això és important. I encara té més capacitat d'estar un mes, dos mesos o més. Després ja el posarem un any o dos en volta i estarà, jo crec que molt bo, d'aquí un any i mig, dos. M'agraden molt les etiquetes noves, Sí? Sí. Estem cuidant molt l'imatge. Maco, ara, crec que us hem fet un petit canvi, perquè això van ser els tres que vam treure en aquesta imatge. I ara el que hem fet és una partida d'aquest any. Això és un Gracias.